Doncs això és Generació Perduda, el cabret radiofònic, ja ho sabeu, que us acompanya en la soledat. Doncs començo presentant aquí, tinc a la meva dreta la Leire García, Hola. Antropòloga, integradora social, ho he dit bé? Sí. Has treballat amb infants, amb gent gran, amb persones de diferents, no? Amb diversitat funcional, amb autisme, per exemple, entre altres feines que has tingut també. Sí. Has participat també aquí. Hem tingut bastanta gent que ha tingut feines de diferents tipus. No sé si tu també l'altre dia dèiem que som la generació precària. Tu has experimentat això? Ho he experimentat en totes les meves feines. Menys en l'última, que ja se m'acaba el contracte i això ja denota que és precària. No, sí. Quina llàstima. Bueno, esperem que puguis aconseguir algun altre aviat i que doncs, aquesta precarietat, a poc es pugui anar, no sé, superant. No sé si es supera. Ja, això està per veure. Següent persona, Carla Villegas, també a la meva dreta. Tu ets politòloga, es diu així. Sí, es diu, bueno, no he pagat encara tot el tràmit, però sí, ja he acabat les assignatures de política. I estudiant de periodisme, redactora del Diari de Barcelona, també. Actualment. No sé, vols afegir alguna cosa? Benvinguda. Res, que moltes gràcies per convidar-me, Carlos. Gràcies a tu, com a tothom que ve aquí, moltes gràcies. Perdó, quasi em carrego el teu ordinador. A la meva esquerra, Vicente Melo, treballador social sanitari. Déu-n'hi-do, avui tenim dues persones del mateix àmbit. A nivell, estàs en precarietat o no? La veritat és que tinc bastants privilegis. Et sents bé? Després de la precarietat... Ho has viscut i ara per fi... Vale. Que bé, un exemple. Hi ha una esperança. Hi ha una mica esperança. Tu, a més, t'identifiques amb l'aspecte de gènere no binari. Sí? Sí. Pots explicar-nos una mica, per qui no sàpiga exactament, perquè evidentment tothom segurament que escolta això doncs entén evidentment que vol dir ser transsexual, lesbiana, gai, però què vol dir que no t'identifiques amb aquest aspecte? Les persones, per mi, l'aspecte de gènere no binari engloba un espectre molt ample de la identitat, en la que pot ser que no et sentis representada per ningú dels dos gèneres, que és el meu cas, que no crec que sigui ni home ni dona, sinó que transcorreix, Estàs entre els dos? Sí. Com ho diràs en castellà? No sé si en castellà ho diràs més fluidament. Sí, crec que seria com... navego, viajo entre los dos. Viatges entre els dos. Si necessites expressar-te en castellà perquè et sents més còmode, tranquil·la, cap problema. Doncs això, no? Estàs entre els dos punts. Es pot... Jo tinc això una pregunta. O jo entenc que... Vull dir, en qüestions de gènere partim d'una tradició en la qual hi ha hagut un gènere binari, és a dir, masculí i femení, hi ha aquesta tradició i hi ha persones doncs, que no s'identifiquen potser en cap dels dos gèneres, però pot ser que sempre hi hagi, o sigui, que la identitat de gènere estigui relacionada amb aquesta dualitat, és a dir, tu no t'identifiques amb cap dels dos, però navegues entre els dos, o hi ha la capacitat de ser un tercer gènere? Clar, n'hi ha persones que s'identifiquen amb un tercer gènere, o dos gèneres. N'hi ha també cultures en les que el gènere no s'identifica com estem estipulats a nivell europeu, una cultura més occidental. Aquesta exploració que vaig fer del gènere em va donar l'interpretació. N'hi ha cultures que tenen 7 gèneres o molts gèneres diferents. Sí. De fet, hi ha cultures en les que potser comences en una etapa de la vida amb un gènere i després hi ha un altre amb el que transformes, o sigui, serien com persones transsexuals, però comparteixen dos gèneres. Bueno, seria el més semblant potser a la intersexualitat, però a nivell de gènere i social, no tant a nivell biològic, però sí. Sí que passa. Leire, saps quin exemple, alguna cultura, algun nom? Els noms no. Ho haureu de buscar. Els anem de buscar per un altre dia de podcast. Perfecte, genial. A més, tu, Vicente, quins són els teus pronoms? Quins utilitzes? Intento utilitzar la E o la I, en català crec que és més adequat la I.
I intento també barrejar una mica, perquè n'hi ha vegades que no vull que el gènere m'identifica. Si estic en un grup de persones que s'identifiquen més com dones, sóc una més. Vull dir, t'és igual que et parlin en femení o en masculí. És indistint, no? Sí. Et sents còmode amb tot. Exacte. Vale. També tu, dintre d'això, no? D'aquesta identitat, ets membre del col·lectiu activista LGTBIQ+, Entenem Santa Coloma. També una altra pregunta, per filar prim. Q+, les sigles Q+, sí, no? Entenc que en el teu cas estàs a favor, perquè no sempre s'utilitzen, a vegades es diu LGTBI i ja està. Què en penses d'això? Clar, jo LGTBIQ+, vull dir, l'aspecte asexual també. Crec que també és important. En valencià n'hi ha un dit que es diu com més sucre més dolç, no sé si també es diu a Catalunya. Aquí no, no ho he sentit jo almenys, no sé vosaltres. Jo soc de València i allí quan més sucre més dolç. I crec que poder identificar i no tant etiquetar, sinó que les persones puguen identificar-se amb una cosa que en teoria no existeix, t'ajuda a navegar. Vull dir, a poder dir pues crec que m'identifico més amb l'espectre asexual, per exemple, però això no és irreversible. Clar, però després ho faré meu. I crec que ahí està el poder de poder ficar el plus als fins on sigui i gastar el temps que sigui necessari en dir. No sé si ens pots fer també la Q de queer en una frase, més o menys, per entendre-ho, també va per aquí. Sí. És a dir, és el... Mira, per exemple, i això ho vaig escoltar, un dels referents que ja he anomenat algun cop en aquest podcast és el vostè primer i el Miquel Missé, que també algun cop l'he citat, i un cop l'escoltava que deia justament això, deia l'aspecte transsexual, diguéssim, no és irreversible, és a dir, tu pots explorar i dir, doncs potser em sento amb el gènere que no em correspon físicament o biològicament, i després ho provo un temps i dic, doncs no era això el que com jo em sentia i ho canvio, no? Vull dir, a menys que tu peris això, entenc que no és una cosa irreversible, com tu dius, es pot navegar. Com navega una persona que s'identifica com cis, vull dir, dintre del... Jo en el meu cas he decidit canviar m'he identificat amb un espectre més no binari, però dintre de la persona que es considera home o dona no és el mateix una persona que es considera dona als 15 anys que als 60, ni als 20, ni als 25, ni quan hi ha un succés en la seva vida que per lo que sigui travessa, no vull ficar-me dramàtic, però com són sanitari, qualsevol procés de salut normalment també pot atravessar la situació de la teva identitat. Et fa plantejar-te coses. Per exemple, vull dir... Molt bé. Jo us volia preguntar, perquè portem a Generació Perduda aquest debat tota la temporada de quina generació som, llavors per fer-ho ràpid us vull preguntar en una paraula, un adjectiu o com vulgueu dir, només una frase, quina generació som, la generació no sé què, i al final del capítol, segons el que parlem, us preguntaré si us desdieu del que heu dit o si ho manteniu, que som aquesta generació. No sé si algú ja vol respondre. Sí, he de definir la meva generació. En una paraula, generació no sé què. Si haguessis de dir, com li diries a la teva generació que no fos Z? En una paraula no sé, però en dues sense expectatives. Generació sense expectatives. Després parlarem d'això, Carla? Sí, la veritat. Sí. Molt bé. La Leire riu, tens alguna? És molt difícil no caure en dir perduda, perquè em sembla que inclou bastantes coses que ens passen a la nostra generació. Potser diria... Pots dir perduda, És que com tothom dona pals a generació perduda, tenia algú que estigui a favor. Però jo diria com la generació que desperta del seu somni. O sigui, el somni va ser la nostra infància, no? I seria com la generació del despertar, però no el despertar com un canvi, que també, sinó de... Ostres, ja s'ha fet de dia i ara què? Hi ha una realitat diferent, ho podem veure com una cosa que ens colpeja i que no sabem què fer, però potser també és una oportunitat. Sí, jo crec que em quedo amb això, amb la generació i el ara què. Molt bé. Vicente? Jo te vaig agafar l'oportunitat. Jo crec que de tot, sempre que n'hi ha una situació de desesperança, remou coses i crec que és una oportunitat per avançar i començar. Crec que n'hi ha que fugir dels discursos de tristor, de desesperança.
Vale, molt bé. Doncs bé, això de moment és generació perduda, perquè això no ho he explicat mai, però l'origen del nom, molt relacionat amb el que deia la Leire, al final ve del que va ser una conferència que es va fer no en aquesta Universitat Pompeu Fabra, o sigui, sí la universitat, però no en aquesta facultat, sinó la d'Humanitats, a l'abril del 2021, que es deia el primer debat ajornat, en van fer diversos, i el primer es deia una generació sense expectatives. Carla, per tant, no sé si ho sabies. No ho sabia, però... L'has encertat. I parlàvem d'això, de si som generacions sense expectatives. En aquella conferència, un dels 3 ponents era el professor d'Ètica de la Universitat Autònoma de Madrid, Diego Garrocho, i va dir això. La semejanza entre mi generación, que en algún sentido se correspondería con la generación del 15M, y es la generación de los indignados, y la actual generación que ahora constata una ausencia, decíamos, de expectativas. Es la constatación de que muy probablemente viviremos peor de lo que vivieron nuestros padres. Esa semejanza nos enseña que probablemente el futuro no será el lugar donde podamos realizar todos nuestros sueños, o que en principio el pacto social, a partir del cual nos educamos y nos prometieron que si cumplíamos con una serie de acciones, de virtudes, de esfuerzos y de logros, socialmente existiría una recompensa. Compartimos, digamos, ese marco de desesperanza o de inquietud con respecto al futuro. Lo que estamos viviendo políticamente ahora es la reiteración de una cancelación de futuro generacional, y en ese sentido creo que es mucho más importante. Doncs com veiem, no, es parla d'aquest trencament del pacte social, o també ho he sentit alguna vegada com a pacte generacional tàcit, perquè tampoc és que... A vegades sí, no?, que ens deien això de si no estudies no serà res, no sé què, però sí hi havia com aquesta idea de doncs, que si t'esforçaves, estudiaves, si treies una carrera, ja no una carrera, 2 carreres, una carrera i un cicle, per exemple. O sigui, aquí generacionalment ho veiem, no? Com a poc, cada cop hi ha com més exigència en aquest nivell i no arriben les recompenses una mica que se'ns havien promès, ni que sigui prèviament a aquesta crisi econòmica del 2008 que ja hem mencionat altres vegades. Es van trencar les expectatives i allò que es desitja i allò que es pot aconseguir ja no conjuguen, per dir-ho d'alguna manera. Vale? Però això és una mica el discurs que ha sigut generació perduda fins ara. Però l'altre dia, ara fa unes setmanes, estava jo a casa meva, vaig sentir la meva santa mare que va dir una frase que va dir que la seva generació, o sigui, els boomers, el que sempre diem, tu ets un boomer, no sé què, doncs va dir la nostra generació som la generació més cuidadora perquè hem cuidat dels nostres pares i mares, o sigui, els nostres avis i àvies, i dels nostres fills i filles, però ningú ens cuidarà a nosaltres. És veritat, la nostra precarietat com a generació jove comportarà que potser no puguem pagar segons quines coses als nostres pares i mares que ells sí que han cuidat dels seus pares i mares respectius, que són els nostres avis i àvies. Sobretot, com ho veieu? Vosaltres que tu treballes amb gent gran, Leire, per exemple, això, no sé si tens alguna a dir, o Vicent... Bueno, és important això, el que dius, no? El que altres persones et comparteixin el que ha sigut o el que ha comportat la seva pròpia generació. Clar, si ara parlo amb les persones grans que estic, ells potser serien la generació del treball, de la feina ben feta, del sacrifici, no? Potser sí que tenen una vida més estàndard i el que se'ls hi va prometre... O sigui, vull dir que les seves expectatives potser en el principi de la seva vida estaven molt baixes perquè són persones de finals de postguerra o de després. També hi ha persones boomers dintre d'on treballo, però si anem a la gent gran... La gent gran és més com els nostres avis i àvies. Clar, ells tenien baixes expectatives i es van superar les expectatives. Completament. Però els nostres pares i mares sí que és veritat que una cosa que també es diu molt és qui ens pagarà la jubilació, qui ens pagarà la jubilació. És a dir, ells s'han esforçat molt, han aconseguit sí les recompenses, però després és això. Hi ha un moment que diuen, veuen el venir, com diguéssim, l'amenaça de la soledat, l'aïllament i també la precarietat en la seva tercera edat. Sí. Jo, per desgràcia, al meu treball cada vegada veig més soledat no desitjada. Cada vegada s'ha incrementat en la nostra posta de feina les comunicacions a Fiscalia, per exemple, que és un indicador que crec que és bastant fiable. Vull dir, cada vegada tenim que intervindre més, institucionalitzar més a la gent gran, i crec que això va ser, per desgràcia, una tendència que vam atendre cada vegada més, perquè també les prioritats s'han canviat. O sigui, vull dir, la generació de vidre, una de les coses que trenca és jo tinc que cuidar-te perquè tu m'has cuidat a mi. I crec que és força interessant si això ho deleguem a l'Estat o a qui ho deleguem. O sigui, qui va fer aquesta cura? Perquè les cures no són la part principal. O canviem el sistema de... I aquí me permetreu ser una mica anticapitalista. Sí. Però... Es permet. Ningú t'ho prohibeix.
o canviem i fiquem la cura en el puesto que necessita, vull dir, la cura no pot ser l'últim que tenim que fer al dia. La cura que plantejo que tindrà que ser el més important del dia. Clar, que no és allò que fas quan surts de la feina cansada, no? Vull dir, tenim una llei de dependència, no sé si la coneixeu, però que ajuda a les persones grans. L'ajut d'una persona, d'un fill que deixa de treballar per buscar per cuidar-se o pare o mare, són una mitja de 400 euros. Varia, en funció de la pensió de la persona, però són 400 euros. Amb 400 euros pots viure. Clar, bueno, i estem... Perdó, Sí, endavant. Que al final s'extén la precarietat a diferents generacions, no? Potser els nostres avis no ho han notat fins ara. Bueno, a mi em dóna la sensació, no?, que potser no es feien aquestes preguntes de, bueno, i què serà de mi? Perquè al final tenien les necessitats cobertes. En gran majoria, hi ha casos concrets que no. I ara és quan noten que el sistema en si és molt precari pel que dius tu, perquè hi ha una falta de cures i perquè hi ha una falta de recursos econòmics i socials. Clar, i el cost de la vida no està equiparat als ingressos, no? Clar, i que la vida també s'ha allargat més, no? I llavors això fa també que s'hagin de plantejar moltes més coses. A més, també, parlàvem això, no?, que la precarietat afecta a altres generacions. Tu ara, Vicent, deies la generació de vidre, l'anomenaves, i també és veritat que la nostra generació de vidre o no és la que té més en compte, o està tenint, evidentment, no?, pel pas del progrés social, més en compte la interseccionalitat, o s'ha tingut almenys fins ara, no sé què passarà amb, veient les enquestes de les generacions més joves, les orientacions de vot, no sé què passarà, però que s'ha tingut en compte, no?, més aquests col·lectius tradicionalment més discriminats, però aquests col·lectius entenc que la precarietat els afecta doblement pel fet de ser, no?, persones que ja són membres d'aquest col·lectiu i per a la precarietat generalitzada. Sí, definitivament són col·lectius més vulnerables, sí. I que no tenen, vull dir, nosaltres, persones actives, participem, o una persona que hi és a una residència sense intentar ser capacitista, vull dir, tots tenen dret a votar, tots podem parlar. N'hi ha moltes vegades que avancem la institucionalització de la persona i l'apartem de l'espai públic. N'hi ha que remodelar les residències, n'hi ha que canviar-les. Vull dir, tenen que poder participar en aquest debat i no estan podent. Clar, que avui dia el model és una mica aïllament, no? D'aparquem aquí per no molestar i ja està. Sí, força assistencialista, no? Que al final també, com tu que estàs més en la vessant sanitària, no? A vegades en les residències s'ocupa molt d'això, d'aquesta part sanitària, assistencial, no? Doncs la neteja, les cures, no? I s'oblida tota aquesta part social de l'aïllament o de participació social o altres activitats que també es necessiten, no? Que abans les feien al llarg de la seva vida i que de cop se n'adonen que estan aïllades, però en tots els aspectes, el que pot fer que una persona tingui una qualitat de vida. Doncs ja ho sabeu, això potser era generació perduda, però potser és generacions perdudes. Sí, sí. Doncs abans parlàvem de la generació Z o millennials, no? Amb aquesta falta d'expectatives. Una cosa que el debat ajornat aquest del que parlava abans és que diferenciaven que els millennials eren una generació, o som una generació que volia canviar les coses. He dit, perdó, parlo de som, però jo crec que potser els de la meva edat estem una mica entre les dues. Ens sentim identificats amb les dues coses, però deia això, que volien canviar les coses, hi havia certa esperança en el seu moment, per exemple parlem del 15M, i que la generació Z és més resignada, hi ha més apatia, no? Hi ha una cosa que a mi em sembla interessant, abans parlàvem de les expectatives de les diferents generacions, que si els avis era baixa i les recompenses eren baixes, els pares i mares potser eren més altes les expectatives, però també tenien recompenses més altes,
els joves millennials potser tenien altres expectatives com els seus pares i mares, no? Però com sempre es sol dir, són la generació que viurà pitjor que els seus pares i mares, per tant les recompenses són baixes. Llavors aquí la meva pregunta, Carla, és si hi ha aquest canvi d'expectatives. Jo crec que sí, totalment. Jo crec que les expectatives formen part de la nostra vida diària i no és que com no tinguem, però potser són molt més realistes. I llavors jo crec que també, clar, quan aquestes expectatives no es compleixen és quan arriben les frustracions, però jo crec que en la manera en la que veiem el món o l'actualitat, la nostra generació és molt diferent. O sigui, crec que hem après de les generacions anteriors i no tendim a veure amb unes expectatives com molt altes. O sigui, l'èxit actualment jo crec entre els meus amics és per a molt de nosaltres poder arribar a fi de mes en un futur, tenir potser una casa de lloguer mínimament digna, fins i tot compartir si és el cas, perquè és el que creiem que serà el més realista. Jo crec que cada vegada en un món que és més difícil viure, això, tenir una feina estable i cobrir com les necessitats bàsiques ja ens donem per satisfets i és tot un èxit en si mateix. Llavors jo he preguntat com als meus amics i coneguts quines expectatives poden tenir ells en un futur i realment molts es centren en això, en tenir més o menys un treball que els hi pugui satisfer aquestes necessitats, però també en parlàvem molt de la vida social, i no vida social com potser entenem de grans viatges o grans luxes, com pot ser prendre una cervesa amb els amics cada divendres per la tarda, i que jo crec que també un canvi que he pogut notar és que ara això està com molt més, o sigui, es parla molt més de potser aquesta vida social o aquesta salut mental per sobre de potser cobrar més o ser el millor en la teva professió o fins i tot en aspectes més materialistes tenir una gran casa amb piscina i jardí. No sé què penseu vosaltres. Per tant, ha canviat l'oci, la manera de com ocupem o gastem o jo crec que sí. Duem a terme aquest oci, no? Sí, si em permeteu, jo crec que és més... ara l'oci és més instantani potser i no és pensat com a llarg termini, el que deies, no? La segona residència, les vacances, jo què sé, d'un mes al càmping de no sé on, no? Era l'oci però mirat com a llarg termini, i ara crec que al final el nostre oci és com a petites dosis de consum ràpid. Petites dosis de consum ràpid, no? Pues anem al cine, anem a prendre una cervesa, no? I jo, no ho sé, però jo crec que els nostres pares, o sobretot quan els nostres pares es feien càrrec de nosaltres, no? Que eren joves, em sembla que era més així, no? L'oci, però més... Potser també l'edat de ser pares i mares ha anat pujant i això també ha comportat tenir més temps per l'oci que potser abans en aquestes edats ja no es tenia, no ho sé, o potser era oci en família més. Sí, jo vaig sentir fa poc una frase de ara gastem, o sigui, gastem els diners que gastaríem en els nostres fills en això. En el lloguer. En oci ràpid. O sigui, també. Oci ràpid i lloguers que estan pels núvols, no? Però que al final tot això que invertiríem potser en fills que tindríem ara són els viatges que fem, les cerveses que prenem. No, és una mica trist, és una frase molt lapidària, però també, què penseu sobre això? Jo havia dit la frase, perquè se diu molt això, no? Que viatgem més, és veritat, viatjar contamina molt, o sigui, tinguem consciència d'això, no estic com fent apologia d'estar viatjant tot el dia, però els viatges ara són més barats, sobretot en avió, perquè l'avió, curiosament, és més barat que el tren, no? I en canvi, els lloguers són molt més alts. Llavors, no és una qüestió de que, no? A vegades és això, m'ho gasto en un viatge perquè no ho puc gastar en un pis. Un pis, amb millors un condicions. Fill, sí. Jo crec també que l'estabilitat, o sigui, el no poder tindre una situació, un lugar, una llar, un puesto on tu fabricar la teva vida, construir, tampoc ens permet moltes altres coses. Sí, igual ara és més ràpid, però és que si no sé si d'aquí un any el lloguer em va pujar 300 euros, 400 euros,
pues no podré pensar en tindre aquí una personeta amb mi, ni tan sols un animal, vull dir. Que també diuen que hem deixat de tindre gossos per tindre plantes, que jo això l'he escoltat. És clar, és que la planta... I és com, no, mira, és que no sé on vaig a viure, no sé si en el pròxim pis que tinga que entrar podré tenir un gos. Sí. Jo bueno, no estic molt al corrent de la situació, però he sentit com últimament bastant el concepte estoicisme, l'estoicisme, com no sé si és una cosa una mica heteropatriarcal o què, aquest rotllo, i llavors és que m'ha sortit diverses vegades a alguns llocs, però tampoc he indagat més, però sí que veig que he sentit que és una tendència filosòfica que actualment està agafant força. Llavors jo he pensat, ostres, doncs va una mica en contra de l'adonisme que suposa molts cops l'oci que utilitzem, no? Amb un oci molt a partir... Bueno, sempre és aquest tema, les xarxes socials i tot el que ens ocupa la ment, no ens avorrim, no? Que potser seria necessari avorrir-nos per la nostra salut mental, per ser més creatius, etc. I també aquest oci que tenim a vegades de FOMO, que no sé si algun cop ho hem comentat, això del fear of missing out, de perdre'ns oportunitats, d'estar tota l'estona gastant, fins i tot quan anem de viatge, això sí que ho vam comentar en fa uns capítols, que hi ha gent, no?, que ens estem programant a saco tot, o a les vacances ens ho programem tot, i és una altra vegada el mateix tipus de rutina, i no ens permetem, no sé, aquest punt mig de poder-nos avorrir i no estar, no sé, ni tota l'estona un adonisme gairebé productivista, ni el contrari aquest, que repeteixo, no tinc molt clar què és l'estoicisme, això. Bueno, l'estoicisme sí que és, però actualment no sé molt bé per on va. Sí, jo crec que vivim en un engany constant, o sigui, tant per exemple que dèiem del consum ràpid i d'aquests preus que són assequibles, o sigui, al final no te n'adones, no?, que a vegades passa, no? Vinga, va, vaig a aquest lloc i m'he estalviat els vols, no?, però al final vas sumant una cosa amb l'altra i al final t'acabes gastant molt més potser del que serien unes vacances ja muntades per una agència de turisme, no? Clar, o anar a una segona residència, que potser hi ha menys possibilitats de tenir una segona residència, però abans era més assequible i alhora a la llarga et sortia més barat. Clar, i aquí vaig també amb el que deies de l'oci, i que al final, o sigui, tu acabes de treballar i tens una altra jornada preparant el viatge i després una altra viatjant, no? O sigui, amb tot el que suposa, que ja ningú t'organitza els viatges i ja no tens aquesta segona residència on dir, ai, ja està, o sigui, ja estic aquí, no? No, tu has de planejar perquè has de viatjar pel món i has de veure tot el que puguis en poc temps, i llavors ja és l'estrès d'haver-te de muntar tot el viatge més l'estrès d'estar viatjant, ja que suposa, no?, com tota aquesta càrrega. Llavors, com realment quan desconnectem de la jornada laboral, o més de la jornada, d'aquest procediment, d'aquesta manera de fer. De tenir la ment sempre ocupada. Sí, i no? d'aprofitar. Sobretot, i que és això. I a les estones que tindríem, doncs, sobretot les xarxes socials ocupen aquesta ment que hauria de descansar també. Jo crec que també a les xarxes socials, ara que parlaves d'elles, ja està havent com un canvi, de que potser ara hi ha com un fort moviment d'intentar i estar al menys temps possibles a les xarxes. Jo crec que també ho he vist en amics meus, que és com, vale, estic com tantes hores a Insta, TikTok, no pot ser això, i tampoc fa falta que sigui un temps en què facis com coses superproductives, però sí descansar mínimament o tenir la ment en una altra cosa que et pugui com a la llarga doncs, ser més satisfactòria, perquè vulguis o no, si estàs 4 hores amb el mòbil, al TikTok, després estaràs cansat, potser et piquen els ulls, i que realment no has aconseguit com descansar realment o trobar com un moment en el que estiguis tu tranquil. I jo crec que també ho estic veient en els posts, o abans la gent compartia com molt tot el que estava fent en la seva vida i era molt de consum ràpid, també de mira, estic aquí, estic allà. I ara és com que cada vegada ho veig com menys, que la gent Hi ha més consciència?
no sé si la gent ho fa per consciència, crec que una part potser sí que ho fa, o perquè ara com veus que potser l'amic ja no puja una història del que estava veient, que ha quedat per la tarda, després el que està sopant, després que ha anat... Potser, no sé si hi ha més gent que ho fa perquè com és la tendència ara, jo vull pensar que és perquè desconnectes més i penses, a qui li importa que jo estigui ara prenent-me un cafè? Sí, jo no vinc en contra de la teva esperança, que està bé, m'agrada, però és veritat que això era un consum de les xarxes socials actiu i és com que cada cop són més passius i crec que les xarxes socials ara són més passives i és en plan, ja ni penges, és que ara et dediques a mirar TikToks, potser, també no? pot ser. O sigui, pot ser que aquest espai de temps l'hagi dedicat als shorts de YouTube, als TikToks i als Reels i sigui més consum passiu que no a l'actiu de penjar coses. Aquests shorts els ha hagut de penjar algú. Clar, això és que perquè algú sigui passiu hi ha d'haver tot sí, però antigament que només veiem les stories dels nostres amics i ja no parlo quan teníem Facebook, només veies com, i potser podies anar navegant d'un lloc a l'altre, però ara ja et vas sortint un darrere l'altre perquè tens accés a tot el món del contingut, o sigui, és universal. Sí, bueno, i persones que es dediquen a això, no? Potser. Clar, o sigui, potser el contingut ha passat a ser de persones que inverteixen el temps en això perquè és la seva feina o el seu hobby. Sí. Vicent, no sé si vols afegir alguna cosa. Jo tenia també una mica d'esperança i també quan parlaves estava pensant de que portem des del Covid parlant de la salut mental i una de les primeres coses jo crec que la meva psicòloga quan vaig anar és deixar de veure redes socials, xarxes socials fins les 3 del matí o les 2 del matí. Va ser una de les primeres coses que a mi em van tallar per treballar l'ansietat, per exemple. I jo crec que sí que n'hi ha un canvi més madur a l'hora de consumir aquest tipus de xarxes. Jo crec que sí, que potser hi ha més consciència perquè ja portem uns anys amb xarxes socials, sobretot la nostra generació, no? I hem passat per unes quantes xarxes socials que han tret una part de nosaltres, no? Potser és això TikTok més per desconnectar, Instagram per mostrar-li als altres què és el que estic fent, no? Però com tot això ja ha arribat un moment que ja portem molts anys amb el TikTok, no sé si va començar de la pandèmia, no sé quan. No sé. Bueno, Carla Villegas, moltes gràcies. Merci. Doncs parlàvem d'oci, parlat també de precarietat, oi? I hem parlat, abans mencionàvem aquests col·lectius que no només a nivell per edat, sinó col·lectius de tot tipus, no només tampoc, o sigui, sí, òbviament l'LGTBIQ+, perdó, m'he deixat, i la resta de col·lectius que a més a nivell d'oci, que era el tema que estàvem parlant abans, són col·lectius que han sigut expulsats tradicionalment d'alguns espais d'oci. Fins i tot avui dia, no? Hi ha qui per la seva identitat no pot viatjar o és perillós que viatgi a certs països. I un dels espais tradicionalment atenció, anem a parlar de futbol, avui a Generació Perduda per primera vegada parlarem de futbol, i és això, el futbol és un dels espais que tradicionalment han sigut, no? Molts col·lectius, ja només començant per les dones, expulsats, i a poc s'ha anat guanyant espai, i que al final són col·lectius que sembla que s'està guanyant espai i que hagin de donar com les gràcies per existir una mica, per dir-ho d'alguna manera, per haver de participar d'aquests espais. I tu avui, Vicent, ens vens a parlar una mica d'això, oi? Sí, la veritat és que una de les coses que més tristor em va donar ha sigut tindre que apartar-me del futbol voluntàriament, vull dir, quan vaig començar a fer-me preguntes i a veure que m'incomodava els espais que estava habitant al futbol. Jo he sigut entrenador des dels 15 anys, he jugat a futbol tot el que he pogut fins als 25, més o menys. Després, indirectament, vaig intentar tornar als 30 i tenia clar que no tornaria a un espai competitiu als 30 anys. Vull dir, ja se m'excloïa de la competició i a mi m'agrada competir, vull dir, no és una cosa que no m'agrada. No és una qüestió de que no siguis una persona competitiva, sinó de que no volia certes conductes, agressivitats, comentaris als vestuaris dintre d'això, i és el que més endavant, farà un any, vaig decidir retomar-lo i intentar
donar-li un pas a un espai no mixta de futbol en el que l'important és divertir-nos i jugar a futbol. Vale. Tu participes de diversos espais de futbol, oi? Sí. Explica'ns una mica. El que jo passivament, com jugador, per dir-ho d'alguna manera, estic jugant amb l'equip de Dracs, Sí. i amb un altre col·lectiu que es diu Marisports, i activament estic en Santa Coloma, amb l'associació Entenen Santa Coloma, intentant fer partits de grups no mixtes, Vale. de grups mixtes. Mixtes, en el sentit de que hi ha persones cis i persones cis, persones trans, o sigui, qualsevol persona. Qualsevol persona que li agradi. En el món del futbol, per dir-ho així, del col·lectiu, avui en dia tenim, per exemple, Dracs, és un equip que sí que és mixta, és a dir, és benvingut qualsevol tipus de persona, i també tenim equips com Panteres Grogues, que és per persones exclusivament del col·lectiu, oi? Vale, perfecte. I a més tu tens el teu propi projecte amb això, amb el que dèiem, amb Entenem, oi? Que és aquesta associació, no sé si sou una associació. Som una associació. Una associació de Santa Coloma, doncs, que esteu, que treballeu pels drets del col·lectiu i el teu projecte és a través del futbol. Exacte. La intenció és una mica aunar forces i disfrutar d'un esport que és el futbol, en aquest cas, i la idea és jugar i divertir-nos sense ningú tipus de barreres. La situació al principi va començar, ja adelanto, una mica tensa, perquè la gent que es va apuntar majoritàriament va ser homes cis que van jugar d'una manera competitiva i van tindre que tancar el grup perquè va veure, per desgràcia, situacions LGTBofòbiques durant el partit. Ostres. Vale. Aleshores... Però sabien que era... Sí, sabien qui muntava, o sigui, estava muntant Entenem, sabien una mica... N'hi ha vegades que la violència al futbol és tan intrínseca dintre del futbol que és molt difícil que una persona que ha estat jugant a futbol entenga que està sent violenta. Vull dir, una mala entrada pot ser algo que estic fent perquè vull guanyar, quan l'objectiu no és guanyar, sinó l'objectiu és divertir-se i fer-se. Clar. A vegades pot haver accidents, no? Perquè tots a vegades sense voler hem fet mal a una altra persona, però més per incompetència que no per competitivitat, potser. Sí, totalment, però es veu la intenció. Vull dir, quan estàs jugant, quan entres de futbol, saps quan una entrada ve perquè l'únic que vull és fer mal, llevar-te la pilota sigui com sigui, no fer-te mal, perquè no tampoc crec que les persones que vagin a jugar d'aquesta manera vulguin fer mal. Vale. Volen guanyar per damunt de tots. I això és una cultura que està al futbol i que potencia totes les violències que es viuen. Si jo puc senyalar-te i excloure't perquè eres dona, t'exclouré perquè és dona i diré que tu no jugues bé. Sí. I ja està. I si jo et puc excloure perquè ets una persona homosexual, diré que és un maricó i faré una red, i això es penalitza dintre del futbol, que és lo greu. Aleshores, a l'hora d'abordar aquest grup, per un costat no volia un grup no mixta, perquè entenc la necessitat i la respecte, però ja n'hi ha xarxa que ho està fent. La meva idea era aunar i juntar i fer un espai en què podem intercanviar, perquè a través del futbol n'hi ha xarxa i no podem fer tampoc guetos, entenem bé la distància. Avui no podem tindre tan sols, o des de la meva perspectiva, que les dones juguen soles a les dones, els homes juguen soles a les homes, les persones homosexuals juguen... Vull dir, n'hi ha que intentar barrejar perquè és l'enriquidor del futbol. Bé, tots els espais, no? Potser per persones que no sentin tan segures per fer això, doncs ja hi ha uns espais que només no són mixtes. Exacte. I també és important que hi hagi mixtes, i parlem també, pot ser, amb homes i dones cis que es barregin també jugant al futbol. No sé, què en penseu vosaltres? En aquest exemple, o sigui, el futbol és la demostració també de la societat, i jo crec que en aquest país el futbol també té com molta rellevància. I jo me'n recordo que des de ben petita els nois es ficaven a jugar a futbol, i tu com a noia és que ni tan sols podies apropar-te a veure si podíem jugar junts, perquè et deien que on anaves i que si volíem jugar nosaltres, doncs que ens anéssim en un altre lloc, o fins i tot, clar, ells ocupaven tot el camp de futbol, llavors tampoc et donava peu a jugar, i tu també. I per molt que potser a vegades
el meu professor de gimnàsia intentava, vinga, va, heu de jugar nois i noies. Pues no, era tota l'estona jugaven ells, llavors va dir el professor, vale, doncs perquè un gol sigui vàlid, l'ha de tocar la pilota una noia. Llavors et deien, toca-la, que era com un moment, tu tocaves així la pilota i ja està. Llavors, clar, el profe també es va rendir i va dir, vinga, doncs jugueu noies i jugueu nois. Bueno, és una mica el que deies tu, no? Sí. El que sigui per guanyar. Si per guanyar la toca una noia, doncs toca-la ràpid i... Heu jugat a futbol vosaltres? O sigui, en algun moment de les vostres vides? Jo soc molt dolenta en tots els esports. Jo estic molt d'acord amb l'experiència personal de la Carla, però ara he intentat precisament com desmuntar una mica això i buscar un espai en el futbol i he intentat aprendre futbol. Clar, amb tot el que comporta, no? I perdó. No, tranqui. Amb tot el que implica, no? Que és començar de zero un esport i començar de zero amb una corporalitat que no estàs acostumada, no? És com si poses a un home, tiraré d'estereotips, és com si poses un home a ballar salsa, no? I no té com aquesta consciència i memòria del cos adquirida, no? Pues som un equip de dones ara mateix i totes estem començant des de zero, no? I hi ha el més bàsic, no? Que és xutar, que és controlar la pilota, ens costa moltíssim perquè mai havíem tingut contacte amb això, precisament per això, perquè hi havia molta exclusió en els patis de l'escola i bueno, i això, no hem tingut l'oportunitat de poder tocar la pilota fins ara, que ho hem escollit, no? Com conscientment. Però bueno, no, a l'esport també el que deies que al final és una representació social i també per la repercussió i per la visualització que té el futbol, és com la representació de l'esport i de totes les dinàmiques, no? Com moltes persones, l'únic esport que veuen o que juguen és el futbol, no? I tot això comporta una manera de ser i de comportar-se. I a mi m'agradaria ara, dir algun esport, que poguéssim potser compartir algun esport en el que això no passés i que hi hagués algun esport que potser es pogués incloure, no? Tot tipus de gènere, que fos mixta, que no legitimés formes de violència, no? Perquè al final és un símptoma, un símbol d'una societat, no? Clar. I per què escollim aquests esports masculins i que legitimen la violència com a esport, o sigui, com a representació del que és l'esport en aquest país o en altres, no? Però també em fico amb el futbol americà, no? Sí. Per què no és la rítmica? Entenc que... O el vòlei. O el vòlei. El vòlei a mi em fa mal, per això. A mi no em convenç perquè et fa mal els braços. Fa mal als braços. Però sí que és cert que el futbol, i trencaré una llança a favor d'això, a nivell, és un esport universal a nivell de classe social, perquè és un esport que només necessites una pilota. Ja està, és que pots fer la porteria amb dues pedres, amb dues motxilles. Llavors, clar, té aquesta universalitat que no tenen molts esports. Per exemple, ja si anem al bàsquet necessites dues canastes, no? I això no, com a mínim necessites una paperera per dir alguna cosa. Clar, sí, digues. És universal i és perfecte, però tenim que tindre en compte també que el competitiu o el que ens mostren a nivell competitiu no és. Sí. Sempre diuen els valors del futbol, els valors del futbol. A mi m'agradaria un dia això dels valors del futbol, aviam què és, perquè sempre es diu, i jo, els valors de l'esport, els valors de... Aviam. Tota la raó, sí. Parlem-ho, perquè sí, els estem donant com per... No, és que, bueno, ens hem passat tot l'estiu, que si els Jocs Olímpics, no sé què, no sé quantos, que estan tot el dia amb els valors de l'esport. Però quins són? No ho sé. Hi ha moltes paraules que repetim molt i que no sabem què signifiquen. No sé, no? La democràcia. Això ja... No, però parlant del futbol, no? Que també un altre cop caiem en el genèric, en el no, clar, necessites dos pedres, i clar, però també necessites ser home. O sigui, que al final sí, és molt inclusiu en quant a recursos, no? Ho pots fer al carrer, ho pots fer a qualsevol lloc. A la meva escola, per exemple, jugaven amb brics, perquè van prohibir les pilotes, no sé per què, però jugaven amb brics i paper de plata. Sí, però clar, sí, home, doncs mira quina creativitat, quina invenció, no? Però només jugaven homes. Clar. I si tu et ficaves allà, doncs el que diu la Carla, fora d'aquí què fas jugant? Tu no saps jugar, i no saps jugar a xutar un bric. Però bueno, és això, que al final no és inclusiu, encara que ho sigui en quant a que tothom ho pugui jugar, no? Doncs sí, gràcies Leire, i moltes gràcies Vicent per haver vingut. Pots venir quan vulguis. Gràcies a vosaltres.
Avui que no tenim a l'Alma, l'Eire, estàs tu en el seu lloc habitual. Hem posat una altra música així rockera, t'agrada? M'encanta. El hard rock. Doncs bé, no sé si tens alguna pregunta per fer amb ells que tens preparada, com a vegades té l'Alma. Vale, no la tenia preparada. Però bueno, s'ha quedat un tema així en el tintero, que estàvem comentant de l'oci i l'avorriment, no? I dèiem això, que hem de lluitar per recuperar els espais en els que ens avorrim, no? Espais en els que no agafem el mòbil, espais en els que no fem absolutament res, perquè l'avorriment fomenta la creativitat. I això, llavors jo us volia preguntar quin va ser l'últim moment en el que us vau avorrir, perquè sincerament a mi em costa pensar-ho, no? Com un moment en el que, ostres, no he pogut accedir al mòbil. Jo crec que és això que últimament, o en els últims anys, costa avorrir-se, no? I bueno, qui vulgui començar. Jo sí, estic intentant pensar, però crec que no fa molt de temps que no tinc aquesta sensació estic avorrida, perquè crec que potser moments en què quan potser era més petita o més jove sí que m'hagués avorrit, a dia d'avui és com descans, saps? En plan, tinc la ment desocupada i no ho noto com un avorriment, sinó com un poder aturar-me i dir, vale, doncs jo què sé, si tinc aquests 10 o 15 minuts sense mòbil, sense res, estic, jo què sé, asseguda a un banc amb una amiga, tranquil, o coses així com més sola. Ho has tingut fa poc, un moment d'estar tu sola així, amb aquest descans? Ja, és sense mòbil ni res. Sola em costa, Potser llegir, no? Sola, sí. Clar, és que socialitzar no compta, això és fàcil. Llegint, sí, però clar, estàs també ocupant la ment. En plan, bueno, però ja és una sola, cosa d'estar asseguda i en els meus pensaments, no crec. Jo abans d'estudiar periodisme, en sèrio. No, faig broma, però... A les classes de magisteri, o què? Uau. No, però és veritat que últimament sempre vaig molt a empreses, o sigui, sempre la ment ocupada, i tinc FOMO de productivitat últimament. Aquest estiu m'ha passat de, vale, tinc una estona lliure, vaig a fer això, i, ostres, sembla que... Clar, és que les estones lliures les associem amb, vale, i ara què ve? O sigui, ara què puc fer? O aprofitar per fer alguna cosa que tinc retrasada potser de la feina o el que sigui, o per divertir-me, no? O sigui, és com, he d'aprofitar aquest espai que tinc de 5 minuts per mirar la foto de no sé què. O sigui, clar, és que estem constantment aprofitant el nostre temps, no? Vicent? Jo és que estava pensant alguna vegada, diria anys, vull dir... Sí, anys, és que totalment. És el que diuen. Sí, de temps per mi sí que intento tindre una dinàmica de quan vaig al treball, vaig caminant, intento fer un caminar com conscient en el cos. Molt bé. És una tècnica de mindfulness que em van ensenyar i que em va bé per reiniciar el cervell entre el cafè de casa i el cafè del començar feina. Molts cafès, Però crec que aquest és l'únic espai que puc dir que puc tindre, però després és enganxant coses constantment. Totalment. Sí. I tu, Leire? Doncs igual, és que fa molt de temps que no m'avorreixo. Sempre que tinc un espai intento fer alguna cosa, no? Mira, és veritat, aquest estiu he intentat avorrir-me, conscientment. O sigui, mirar la paret. No vull fer res i vull tornar a sentir la sensació d'avorrir-me. O sigui que sí, que potser diria aquest estiu, no? En algun temps així lliure que he tingut de no vull fer res. A veure què passa, a veure què passa en mi cuerpo. Molt bé, doncs, merci, Leire, un aplaudiment. Us preguntava al principi del programa generacions, algú es desdiu, algú mantenim, generació sense expectatives era? La mantenim. Generació crec que era que es desperta. No. I ara què? Generació i ara què, sí. Vale? Vicent, no, ara no recordo quin havies dit tu. De l'oportunitat. De l'oportunitat. I la mantens? Sí, crec que sí. Perfecte, doncs ens mantenim. Això segueix sent Generació Perduda. Moltes gràcies per haver vingut. Esperem que us haguem fet companyia. Moltes gràcies a Leire García. Gràcies per convidar-me. Carla Villegas. Merci. Vicent. Gràcies per convidar-me. Un agraïment també a l'Ignasi Jacob des de la Peixera i jo, Carlos Bueno. Això ha sigut tot. Agur!